entra y sale, por favor, lo haga en silencio. Señora Nogueras, en bola. Gràcies, presidenta, diputats, diputades, president en funcions, candidat. Avui assistim al segon discurs del debat d'investidura del senyor Feijóo. El primer el vam escoltar el diumenge davant de força gent, però sí que deixin fer un apunt. No era ni la quarta part de la manifestació menys concorreguda de l'independentisme. Però el seu missatge, això sí, va ser, i ha estat avui, nítid. Bàsicament, una i no 51 i Puigdemont a prisió. Ho poden dir amb més o menys convicció, senyor Feijóo, i això dependrà de si té gaire prop Aznar o Ayuso, però no es pot dir que vostès no parlin clar. Nosaltres també parlem clar. No rebrà cap vot nostre. Però no són només els vots que li falten a vostè, senyor Feijóo. El que sobretot li falta a vostè i al seu partit, i encara més als socis que s'ha buscat que són d'allò més impresentable, el que sobretot li falta és entendre que la realitat és força més complexa i diferent de la que vostès escolten a les seves ràdios de capçalera o llegeixen en els seus diaris de referència. Començo per la qüestió més important de totes. La majoria de vostès venen pregonant que el reconeixement al dret a l'autodeterminació suposaria la liquidació d'Espanya. Aquests dies ho hem tornat a escoltar amb intensitat. Senyor Feijóo, vostè va esmentar diumenge les Corts i la Constitució de Cádiz per defensar l'espanyolitat de la seva posició i establir un lligam amb un moment modernitzador que hauria pogut canviar la història d'Espanya. I es va oblidar d'explicar que aquest intent va acabar liquidat pel rei Ferran VII, confirmant el que la història ha demostrat des de Felip V, sempre hi ha un Borbó que espatlla la festa. Però el que sobretot es va oblidar d'explicar és que el territori espanyol de la Constitució de Cádiz no té res a veure amb el territori espanyol de la Constitució postfranquista que hi ha avui. I tanmateix, Espanya ni ha desaparegut ni s'ha liquidat. Si pels constituents de Cádiz eren territoris espanyols llocs com el Perú, Venezuela, Guatemala, la península de Yucatán o Cuba, avui tots aquests territoris pertanyen a estats que es van declarar independents d'Espanya. Van deixar de ser espanyols i Espanya, senyor Feijóo, va continuar existint. I perquè en prenguin nota tots els apocalíptics de la independència de Catalunya, si cap d'aquests estats no ha demanat el reingrés a Espanya, deu ser perquè la independència no és cosa tan dolenta i que hi pot haver vida, vida intel·ligent, fora d'Espanya. Existeix la idea que són les institucions polítiques i també les institucions econòmiques d'un territori i més concretament la qualitat i la proximitat d'aquestes institucions el que determina la prosperitat i també el benestar d'un país. Les societats fracassen quan no tenen institucions que proporcionen les eines, la inversió i la innovació que generin un marc en el qual la majoria dels seus ciutadans i territoris puguin desenvolupar les seves capacitats i també el seu talent, que puguin ser el resultat del seu propi esforç i de la seva pròpia voluntat. Si aquestes societats tenen elites extractives que, aliades amb el poder institucional, s'apropien de forma injusta dels recursos i de les riqueses que generen, el país acaba fracassant. I Espanya ja fa molts segles que es va imposar un sistema institucional de tipus extractiu, en què unes elites econòmiques, polítiques, aristocràtiques, judicials i funcionarials es premen els territoris perifèrics, molt particularment Catalunya, per mantenir els seus privilegis. Tocar aquest sistema, diputats i diputades, promoure'n el canvi, és l'autèntic tabú de la política espanyola, que sota el concepte trampós de la unitat d'Espanya acaba fent que l'esquerra espanyola sigui l'hostatge i la col·laboradora de la dreta. Per nosaltres la independència és una qüestió de supervivència de la nostra nació, supervivència cultural, lingüística, econòmica, també de benestar i de justícia social, de model de societat forjat a través de generacions, malgrat les incomprensions i les hostilitats de tots els règims polítics espanyols des de 1714. Diumenge vostè, senyor Feijóo,
i el seu partit, un partit que ha governat i que voldria tornar a governar, es va manifestar juntament amb altres contra un territori que encara forma part del país que vostè vol governar, igual com ja van fer contra l'Estatut en aquella vergonyosa campanya de recollida de firmes. Eche una firmita aquí contra Catalunya. Se'n recorden vostès d'això? En cap lloc d'Europa s'és vist que un partit d'Estat es manifesti en contra d'una de les zones més poblades i que genera més riquesa, on hi ha el PIB industrial més potent, on el 16% de la població genera més del 20% dels ingressos tributaris de tot l'Estat, on es concentra el 25% de les exportacions de tot l'Estat. Potser alguns els hauria de fer reflexionar que la proposta estructural dels partits espanyols per incrementar el suport electoral sigui sempre anar en contra de Catalunya, anar contra Catalunya, perquè voler perjudicar la seva economia, com fa el govern espanyol, per exemple, amb el Reial Decret de Mesures Urgents per incentivar el canvi de seu social de les empreses catalanes, això és un atac indigne i indecent a tots i cada un dels ciutadans de Catalunya. Un atac que té conseqüències en la nostra competitivitat, també en els nostres llocs de treball i en el finançament del nostre país. Aquest model espanyol que vostè ens proposa, senyor Feijó, no és el nostre. Molts no ens hi sentim representats. Vostès encara viuen en la cultura de la por ellos contra Catalunya, perquè no es confonguin, vostès no van en contra dels independentistes. Van, des de fa segles, en contra de Catalunya i tot allò que representa la nostra nació. I l'independentisme és una conseqüència de tot això. És una defensa legítima que no deixarem d'exercir. Avui, ja els ho he dit, el nostre vot, aquesta investidura, és no. 7 nos que faran impossible, no sé que hi hagi un tamallazo, que vostè avui sigui president del govern del Reino. Mentre depengui de nosaltres, els nostàlgics que tornen a ocupar les portades com Aznar, com Ayuso, com Felipe González o com Guerra, no decidiran el futur de Catalunya. Per tant, no és només un no a vostè, senyor Feijó, és un no rotund a Aznar, a Rajoy, als Felipes, González i Sisè, a Guerra i a tots els zombis de la transició que surten de cacera cada cop que es pensen que la seva pàtria està en perill. I l'anomalia democràtica, senyor Feijó, és que vostè faci al·lusió permanent a una persona que avui no està a l'hemicicle i no se li respecti la immunitat que tots els països de la Unió Europea, excepte el Reino d'Espanya, li respecta. En tot cas, la singularitat del debat d'investidura d'avui obliga a recordar des de la perspectiva de Junts algunes coses. Espanya es veu confrontada ara mateix a un dels seus dilemes que no sempre resol bé. O viu en el bloqueig, cosa que podria cronificar la confrontació entre els dos blocs ideològics espanyols, o pacta. Cal recordar també que l'aritmètica actual, que no és un caprici dels déus ni de l'atzar, sinó que és fruit d'allò més sagrat en democràcia, que és el vot directe dels ciutadans, aquesta aritmètica esdevé el seu pitjor malson. Que Junts sigui una força decisiva i imprescindible en una hipotètica investidura. Junts, com saben, no forma part de cap bloc polític. Ni en formava, ni en forma, ni en formarà, hi hagi o no hi hagi investidura. I el fet de no formar part de cap bloc espanyol ens situa com a una força acostumada a rebre retrets i menysteniments d'una banda i de l'altra. I sabem que seguirà sent així. Sabem que el marc polític espanyol és binari. O ets dels vermells, o ets dels blaus, o ets d'un bloc, o ets d'un altre. Un marc on el dissident és tractat amb menyspreu i amb agró. Per això els diem a uns i a altres que estem endurits davant dels seus retrets i davant del seu menysteniment. Tenim ben present aquell refrán espanyol que diu «Menea la cola el can, no por ti,
sinó per el pan. No els pretenem canviar, però sí que els volem deixar clar que tampoc ens canviaran a nosaltres. I com recorda el president Puigdemont, i cito literal, que ningú no conclogui que ens inspira l'ànim de revenja personal o partidista. Si fos per això, no hauríem pactat ni la mesa del Congrés. Ho dic per explicar, perquè tots entenguin, la distància profunda que ens separa, perquè la distància entre els nostres projectes nacionals respectius també ho és. I perquè es prengui consciència de l'enorme dificultat d'intentar encarrilar, partint d'aquesta distància i només en unes setmanes, una negociació que s'ha negligit o que s'ha considerat innecessària durant 6 anys. Perquè no estem parlant, o almenys nosaltres no en parlem, d'un pedaç per tirar endavant la legislatura i barrar el pas a la dreta. Estem parlant que si hi ha acord, aquest ha de ser un acord històric, un compromís històric com el que cap règim ni govern espanyol no ha estat capaç de fer realitat des de la caiguda de Barcelona l'11 de setembre de 1714. I el decret de Nova Planta, que va abolir les institucions i les constitucions catalanes i va iniciar la persecució de la llengua catalana. Per això no sorprendrà ningú que digui que avui no existeixen les condicions per arribar a aquest gran acord. Si hi ha interès a arribar-hi, si hi ha voluntat real d'encarar un acord d'aquesta naturalesa, aquestes condicions s'haurien de crear, encara que d'entrada siguin forçades per la necessitat i no per la convicció. I les condicions per començar a parlar d'aquest gran acord també les va exposar el president Puigdemont. I són les següents. La primera de les condicions és identificar adequadament els elements del conflicte, fer veure que no existeixen o ignorar-los no permet en cap cas resoldre el conflicte. El reconeixement i respecte a la legitimitat democràtica de l'independentisme i de l'1 d'octubre. L'abandonament complet i efectiu de la via judicial contra l'independentisme i contra els independentistes. La creació d'un mecanisme de mediació i de verificació que porti les garanties del compliment i seguiment dels acords que els dos grans partits espanyols no estan en condicions de donar-nos. Fixar com a únics límits els definits pels acords i els tractats internacionals que fan referència a drets humans individuals i col·lectius i a llibertats fonamentals. Tractats i acords ratificats per Espanya. Per cert, el diputat socialista, el diputat de Valladolid, que ara no el veig, si es creu que invocant l'esperit del 155, que va provocar uns danys gravíssims a tota Catalunya, es resoldrà el conflicte polític, és que vostè no ha entès absolutament res de res. Durant la campanya vam repetir que el nostre objectiu no era investir presidents espanyols, no era reformar Espanya, i vam repetir que nosaltres no formàvem part de cap bloc espanyol. El nostre bloc era i és Catalunya. De fet, vam dir que res tornaria a ser igual aquí si depenia de Junts per Catalunya. I tothom és conscient que des que Junts és a l'ocasió, res aquí ha tornat a ser igual. I ara pot semblar una obvietat, però hi ha moltes raons per votar que no al Partit Popular. No és la nostra prioritat recordar-les cada dia, però avui l'ocasió ho exigeix. Un primer motiu és que el PP és un partit anticatalà. El PP es caracteritza per combatre totes les propostes que a Catalunya generen un consens ampli polític i social. La llengua catalana, la immersió lingüística, la cultura catalana, la voluntat d'autogovern i un llarguíssim, etc. Volem la independència perquè no volem seguir retrocedint amb Espanya. El que volem és avançar amb Catalunya. Un altre motiu és perquè el PP és un partit que ha volgut com a soci l'extrema dreta de Vox. I aquesta és una ratlla vermella aquí i arreu d'Europa. Un altre motiu és perquè el PP és un partit contrari a millorar els drets de les persones. De manera sistemàtica i continuada han estat en contra de qualsevol millora en relació al reconeixement de drets efectius a favor de ciutadans en infinitat d'àmbits i supòsits. Poden vostès recuperar tots els recursos que vostès han presentat en contra de les lleis socials que s'han aprovat al Parlament de Catalunya. Un altre motiu, perquè el PP és un partit contrari a l'economia productiva. La visió econòmica i social del PP no és la d'un partit liberal europeu, senyor Feijóo. Al contrari, és la visió d'un partit
estatalista que, malgrat el seu discurs que ha fet avui, es posiciona sempre al costat de l'Estat i del poder funcionarial. Abans d'apostar per la petita i la mitjana empresa, el que configura Catalunya i també arreu d'Europa el teixit de l'economia productiva. Pel PP la paraula empresa és només sinònim de llotja del Bernabéu. Per tant, a Catalunya el PP no és capaç de connectar amb normalitat amb el món empresarial. El que els llegiré ara els pot ajudar a entendre fins a quin punt arriba la discrepància amb vostès i el diputat de Valladolid que estigui atent. Catalunya forma part de la conferència del president Puigdemont del 5 de setembre. Catalunya és un país ric, però de ciutadans amb moltes necessitats i amb unes institucions sense recursos per atendre-les, amb un dèficit fiscal de més de 20.000 milions d'euros per any. Una cosa tan bàsica per la vida de la gent com són els trens no funciona. Tenim la taxa d'immigració més alta de tota la península, 16,2, més de 2 punts per damunt de la de Madrid. I no tenim competències ni recursos per gestionar-ho. No formem prou metges i no els podem pagar com es mereixen. El nostre salari mínim és injust tenint en compte el cost de vida. Els joves no poden accedir a habitatges, ja no de compra, sinó tampoc de lloguer, a preus assequibles per poder estudiar, emprendre un projecte de vida o professional. El govern espanyol no executa mai els pressupostos aprovats a Catalunya. La llista és molt llarga i no és ara el moment de reiterar-la. Només ho esmento per constatar que totes aquestes mancances materials no les ha resolt l'autonomisme ni el constitucionalisme. És una evidència, no és una opinió. Per tant, que ningú s'enganyi, amb això, tampoc amb l'amnistia, no es resoldrà el problema de fons. No hi ha una recepta autonòmica per resoldre els problemes de Catalunya. Allò determinant és el reconeixement nacional de Catalunya i, per tant, del seu dret a l'autodeterminació. El poble català té dret a fer realitat de manera democràtica la decisió que va prendre en el referèndum de l'1 d'octubre del 2017, d'esdevenir un estat independent en forma de república. I només un referèndum acordat amb l'Estat espanyol podria substituir el mandat polític de l'1 d'octubre, tal com hem recalcat des de fa anys. No existeixen impediments constitucionals per organitzar i celebrar aquest referèndum. Només cal recordar l'article 92 de la Constitució. El que hi ha és manca de voluntat política. I en democràcia no hi ha cap altre mecanisme millor que el de posar en mans dels ciutadans les decisions de gran transcendència com és aquesta. És la combinació d'aquestes dues grans carpetes i el progrés simultani en totes dues que determinarà la viabilitat i l'èxit d'una negociació. Una negociació que avui mateix no hi és, però se l'espera. Les condicions de Junts no han canviat. Són públiques i són les mateixes per tothom. Veurem si algú està disposat a acceptar-les i a complir-les. No som aquí per recordar-li la història, senyor Feijó. Som aquí per canviar-la. Visca Catalunya lliure. Moltes gràcies, senyora Nogueras. Senyor Feijó, vostès van recollir firmes en contra de Catalunya i encara no han demanat perdó. Si això no és ser anticatalà, ja m'explicarà. Vostès van pressionar empreses i empresaris amb l'ajuda del rei perquè canviessin les seus. Antes alemana que catalana. I si això no és ser anticatalà, ja m'explicarà. Senyor Feijó, miri, li explicaré de manera molt senzilla. Jo vull que Nacho Martín Blanco pugui votar que no. I Nacho Martín Blanco no vol que jo voti. Aquesta és la diferència entre vostès i nosaltres. No ens doni lliçons de democràcia i tampoc ens doni lliçons de dades. Constitució de Portugal, article 7.3. Portugal reconeix el dret a l'autodeterminació dels pobles i a la independència. I a l'Assemblea Corsa hi ha també partits independentistes. I per cert, on ha estat vostè tots aquests anys? Ja sap que CiU s'ha dissolt? Miri, els observem
avui i constatem que no en sentim part. Els escoltem i tenim clar que nosaltres no som d'aquest país. El president Puigdemont és el 130è president de la Generalitat de Catalunya i Catalunya no neix amb la Constitució del règim del 78. El president no és el primer que ha patit exili i no van ser les urnes, per tant, no van ser els ciutadans que els van apartar, perquè vostès sempre tenen el comodí de la cúpula judicial. Veig que amb dades i amb números va vostè una mica perdut. Voldria donar-li algunes. Acabem de conèixer la xifra del deute històric acumulat d'Espanya amb Catalunya, 456.000 milions d'euros. La dada surt d'una comissió d'experts impulsada al Parlament de Catalunya a petició de Junts el 2021. És un deute que s'ha anat acumulant al llarg de 30 anys de governs socialistes i del Partit Popular, perquè els catalans, independentistes o no, ens han deixat de pagar 51.000 milions en infraestructures, 375.000 milions en partides socials i 30.000 milions en pensions. I això, senyor Feijóo, va en contra de Catalunya. De fet, en el temps que vostè ens ha contestat, 1.250.000 euros pagats amb els impostos de tots els catalans, independentistes i no independentistes, han volat a Madrid i ja no tornaran. No és dumping, senyor Feijóo, és espoli fiscal. Més de 20.000 milions d'euros a l'any. Nosaltres estem molt lluny del seu projecte de país. Catalunya, senyor Feijóo, malgrat tots vostès, és líder en exportacions a l'estranger. Bat rècords d'inversió estrangera. És de les regions d'Europa amb més projectes vinculats al sector de l'automoció. Malgrat no s'ha acabat el corredor mediterrani després de 26 anys. Catalunya és el major hub químic del sud d'Europa. És també líder en assaigs químics. El nostre model, en definitiva, senyor Feijóo, no és ni s'assembla al seu. De fet, l'Espanya que defensa vostè queda molt ben reflectida en algun dels titulars que van sortir a la premsa internacional l'1 d'octubre del 2017. Li recordaré algun d'ells. A França llegíem Catalunya, el cop de força. A Alemanya, la policia ataca brutalment Catalunya. A Itàlia, la policia contra els votants. A Estats Units, els catalans voten sí, Espanya diu no. I a Escòcia, el dia de la vergonya d'Espanya. Catalunya no és Espanya, senyor Feijóo, però sí que marca l'agenda d'Espanya. De fet, ha parlat tant de Catalunya i del president Puigdemont que si els traiem del seu discurs, vostè es queda sense discurs. I no només es queda sense discurs, es queda sense presidència. Visca Catalunya lliure. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Nogueras.